quieta. No. Seu, seu. Abans no et quieta d'anar al seu, eh? Com s'hi baralla, eh? Vinga, tira, tira, tira. Ara, ara, dos. Vinga, força-t'hi una mica, dona, que si no m'avorreixo. Som-li. Deixa, dona-li, deixa. Molt bé, petita, molt bé. Que fort. Vale, molt bé, petita. Seu. Seu. Molt bé, petita, molt bé. Mira que tinc. Ja no vols tirar, només vols rosegar. Doncs deixa-li. Pren-li i després anem cap dintre i li tornem a dintre, d'acord? Et sembla? Vinga, a veure si ho deixa. Bueno, ara em mossega el dit tot. Noi? Cap a l'altre costat. Cony, que et tens dos? Noi, però digue-li que ho deixi. Espera, que estic mirant a veure què fa. Au. Dona-li, deixa. Dona-li, deixa. Dona-li, deixa. Quina cara de loca que fot. Ai, que la va parir. Molt bé, la patiua, ja està. Molt bé. Anem a dintre? Sí. Vinga, anem. T'aixeques? Estic gravant encara. Dona-li, seu. Molt bé, petita. Molt bé, aquesta nena. Molt bé. I lo de la poteta no li hem fet fer més. Molt bé, aquesta patiua, és veritat. Què s'hi veu de la poteta? No et pren el nus, eh? Ho veus o no? Em falten mans. No, estic quieta. Quieta. Has trigat, eh? Seu. Dona-li, seu. Dona-li, enrere. Seu. Dóna la poteta. Molt bé, petita, molt bé. Ara sí que va fer bé aquesta petita. I l'altra poteta també te la donaria, si li demanes. Va, parem? Sí, prou, vinga. T'aixeques? Ai.